que os deu e nestos. Ya no me importa la fruta, lo que vull es que le talleu una marca a aquella. Calleu i putem aquell. Jo no estic pas cansat. Agafeu-li la mà. Està bé, no ho faré mai més. La llei és la llei. Sí, i la mà és meva. Jo li agafaré la mà. Vos? No, que encara me la faríeu malbé. Mel, Tassà, ho voleu fer vosaltres? Mel, què és això que et surt als ulls? És que m'ha entrat una brossa. Ah, ja m'ho pensava a mi. Mel, estira ben fort, que encara a última hora me'n penediré i sortiré corrent. Au, Butsí, ja podeu tallar la llonça. Atureu-vos. Què voleu fer? Venerable, aquest xicot ha robat unes pomes de la parada que tomba. És cert el que diu? Tant com robar? Deixeu parlar. Tu qui ets? Josep, el coster. Vet aquí, un altre còmplice. En cert modo, aquest noi ha agafat els dos pomes per donar-les. Què esteu dient? Jo no els conec de res. Qui ha vist el robatori? Jo l'he vist. I algú més? L'he vist jo i ja n'hi ha prou. Sí, és cert. Però hauríeu de mostrar-me allò que us ha robat. Segur que serà sa menjada, però puc dir quantes pomes m'ha arreglat perquè les tinc comptades i em falten dues. Però m'heu dit que l'havíeu vist. Em sembla que us heu contradit. Què em trateu de mentiré? Mireu, tenia 37. 1, 2, 3, 4, 5, 20, 21, 22, 23, 24, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37! Ramelei, cent cop Ramelei. Us n'heu lliurat un cop, però de mi ningú se'n riu. Em tornaré a veure. Què li agafa? Venerable, la petició ha estat novament d'una justícia. Queda el llibre, xicot. I ara tothom que es campi. L'espectacle ja s'ha acabat. Ah, sí? Que no em tallareu la mà? Em sembla que no. Que alegria. Teniu, bon home, que us aprofiti. Gràcies, noi. I a vos, venerable, la vostra intervenció ha sigut prodigiosa. Aneu tranquil i assaboriu aquestes pomes que tant us calen. Però mireu que no tinguin cucs! Ens heu fet sorprès. I nosaltres, qui us feia una vella jaruga? I ho soc? Però us en dic venerable, no hi ha dubte que la vostra paraula és llei. Solament exerceixo els coneixements que de mon pare vaig heretar. Sou mala? Us ho dic per les pomes. Us ben juro que jo quan les he vist eren vermelles com tomaques i ara totes plenes de cucs. El que has vist, Gagà, és el que aquell home volia que veiessis. És evident que posseix poders i que d'una manera o altra us vol mal. I tant que es vol mal, l'he reconegut de seguida. Era el tenebrós. El tenebrós? Aleshores sou més important del que jo em pensava. Durant el viatge m'heu parlat d'una missió. Puc saber de què es tracta? D'una profecia. Una profecia? Això m'interessa. Aquí teniu la profecia. L'heu de creure. El meu amb Baltasar em va dir que... Sou criats del savi Baltasar? Així és. Aleshores dono fe d'aquesta profecia. Fa temps vaig tenir un somni. Veia amb el cel una estrella més lluenta que cap altra i al seu darrere una corrua de gent i els tres savis de l'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar. Va, tua, si són els nostres amos! Podríeu dir-nos alguna cosa referent a aquesta profecia? La profecia otorga a Valent un privilegi únic. El nou rei de reis naixerà amb el si d'una família humil. No heu de buscar un rei com l'entenem, sinó un home amb més poder. Un poder que sobrepassa el de qualsevol rei. El vostre rei
serà aquell que sense posseir ni terres ni exèrcit aconseguirà arrossegar els homes amb la seva veu i els seus actes. Vol dir que no hem de buscar ni en els palaus ni en la gent poderosa? No, busqueu amb les cases i amb els llocs més humils. Coves, tallers, estables... Seguirem el vostre consell. Apa! Som-hi! Anem per feina! I per on comencem? Anirem directes a Betlem. I allà, porta per porta, cercarem aquest nou rei de reis. Vols dir que ja haurà nascut? Baltasar, el meu home, va dir-me que fins que l'estrella no es movés, era senyal que encara no havia nascut. I encara no s'ha mogut. I com ho saps? El secret és aquí dins. I què hi tens? Un bonó missatger? No, molt millor. Oh, una orella. Me la deixes veure? Diu que té una orella. És una ullera, babau. Sí. Mai t'havia tingut una orella. Sí. Com funciona? Sigui un cinc, la puc veure. I us puc assegurar que encara no s'ha mogut. Em dieu com funciona? Tanqueu un i amb l'altre mireu per aquest foradet. Per aquí? Per aquest foradet. Per aquest? Sí! És aquesta! Aquesta és l'estrella que vaig somiar. Seguiu-la i la profecia s'acomplirà. Gràcies per tot, venerable. Gràcies per tot, venerable. Si aconseguim esbrinar aquest misteri, us ho fareu saber.